estem tots, jo crec que estem tots, Cristina Alonso, Juana María Sancho, Silvina Casablanca, Joan Anton Sánchez, Adriana Ornellas, George Müller, Xavi Giró, Alejandra Bosco, Montserrat Guitert, Teresa Romeu, Paulo Padilla, Óscar Moltó, Laura Domingo, Carla Alonso i Letícia Fraga. I ara voldria fer esment al perquè d'aquesta recerca i per què en aquest moment. Repassant una mica la trajectòria del grup, m'he remuntat en el meu currículum i avui volia fer esment, li he comentat a la Montse Guitert, a la Joana no he tingut ocasió de comentar-li. A l'any 1989, 4 persones, la Joana com a cap de grup, en aquell moment jo era una estudiant, un ajudant de departament i 2 persones més, Montse Guitert i Núria Simó, vam presentar un projecte al Ministeri que se'ns va aprovar. El projecte va durar de l'any 1989 a l'any 92 i es titulava Estudio del proceso de dotación de recursos informáticos en los planes de formación del profesorado y de la utilización de estos medios en los centros de enseñanza. En aquell moment ens preocupaven aquestes 4 persones, que m'ha sorprès el número d'investigadors de fa 20 anys aproximadament i els que som ara. En aquell moment què ens preocupava? Ens preocupava això, quin havia estat el procés de dotació. Jo faig èmfasi aquí en la paraula dotació i quins eren els plans de formació del professorat que en aquell moment s'estaven duent a terme. A partir d'aquella recerca, gràcies a la qual moltes de les persones que ens trobem avui aquí i altres que no hi són, vam poder començar una línia de tesis doctorals dirigides per la doctora Sancho, per la Joana. Simplement, mirant aquí el llistat de persones, jo mateixa, que crec que vaig encetar la saga de tesis que focalitzaven el seu problema de recerca amb tot el tema del que en aquell moment denominaven informàtica educativa i que a poc hem anat derivant fins al moment en el que ens trobem ara. Jo, la Núria Simó, la Montse Guitert, Adriana Ornellas, ho estic dient, Alejandra Bosco. Vull dir, primer volia fer esment d'això perquè no és que aquest projecte sorgeixi del no-res o d'un caprici de dir, vinga, ara anem a recercar sobre les polítiques i les pràctiques, sinó em sembla que és important, i jo sempre que puc intento fer-ho, recuperar la biografia, en aquest cas la biografia d'un grup, la biografia de recerca d'un grup d'universitaris i d'acadèmics. A més d'aquesta recerca a la qual he fet esment i de les tesis que s'han derivat, que es van derivar en aquell moment de la mateixa i d'altres posteriors, també voldria fer esment a una sèrie, aquell primer congrés que també algunes de les persones que esteu aquí recordareu, el TIEC, Tecnologies de la Informació, i el Jordi Vivanco es va dient així amb el cap, el TIEC del 1992, amb una visió crítica, un congrés que jo crec que va també la Joana com a coordinadora principal del congrés, un congrés que va trencar, jo crec que va marcar un abans i un després del tema de les tecnologies de la informació i la comunicació en aquell moment, un congrés que es va celebrar 10 anys després, l'any 2002 vam tenir el plaer de tornar-ho a organitzar en aquell moment amb la participació de totes les universitats catalanes i que molt probablement, si tot va bé i si ens animem, tenim molt a prop el 2012 i ja em veus que ens animàvem a tornar-lo a organitzar amb una tercera edició. No cal dir les publicacions que en el marc del grup de recerca consolidat FIN, Formació, Innovació i Noves Tecnologies, actualment Esbrina, s'han dut a terme. I bé, tot allò va començar fa 20 anys. Tot allò va començar fa aproximadament 20 anys i
he trobat aquesta fotografia, aquesta imatge que m'ha costat molt de trobar-la en internet. No sé si va ser exactament el primer ordinador, però tots recordem que el moment en què el programa d'informàtica educativa de la Generalitat de Catalunya, que es va posar en marxa l'any 86, fa més de 20 anys, és l'ordinador amb el qual es dotava els centres de secundària en aquell moment. I aquesta és una imatge 20 anys després d'una aula d'informàtica. I una mica nosaltres el que ens plantejaven és, molt bé, 20 anys de polítiques i pràctiques educatives amb TIC i partíem de dos grans interrogants. Què és el que ha passat al llarg d'aquests 20 anys? Una de les preocupacions amb la qual vam encetar el projecte i que s'ha mantingut viva al llarg d'aquests 3 anys, és a dir, una constant, ha estat el pensar per què, després de 20 anys, després de programes específics d'introducció de les TIC, de les tecnologies de la informació i la comunicació a les aules, la seva presència, això partien d'una intuïció que nosaltres teníem i que ens va portar a redactar aquest projecte, perquè la seva presència sembla tan insuficient, nosaltres la definíem amb el projecte que es va presentar a Madrid, insuficient, anecdòtica o, també intuïem, no comporta una innovació substancial que signifiqui una millora en els processos i resultats de l'aprenentatge. Aquest era un dels interrogants. I l'altre interrogant que ens plantejàvem era què és el que hauria de canviar en les polítiques i en les pràctiques dels centres d'ensenyament perquè realment professorat i els centres d'ensenyament infantil i primària, primària i secundària, perquè realment professorat i alumnat es puguin beneficiar de les prestacions de les TIC i siguin capaços, aquest és una focalització de la mirada important, siguin capaços de respondre als desafiaments educatius de la societat contemporània. A partir d'aquí, nosaltres ens plantejàvem 6 grans objectius. Primer de tot, descriure, analitzar i interpretar el sentit educatiu de les polítiques portades a terme, en aquest cas pel Departament d'Ensenyament en un primer moment, d'Educació en els darrers anys, durant els últims 20 anys, adreçades, lògicament, a facilitar la incorporació i l'ús de les TIC al sistema escolar. Un cop feta aquesta descripció, aquesta anàlisi i aquesta interpretació, el que ens interessava molt era analitzar quin és el potencial d'aquestes polítiques per promoure canvis significatius adreçats a la millora dels centres educatius. Un cop fet això, estudiar el sentit de la relació o la manca de relació de la política d'incorporació de les TIC i altres iniciatives, moltes altres iniciatives, moltes altres innovacions de la política educativa directament relacionades amb la millora i amb la innovació. És a dir, hi ha una correspondència entre el que està passant amb les polítiques innovadores en TIC i altres polítiques de les conselleries i de l'administració. El quart objectiu ha estat identificar, analitzar i interpretar el conjunt de factors que configuren les experiències reconegudes com a innovadores en l'ús de les TIC en 4 centres educatius de primària i secundària. Jo acabaré ràpidament la meva intervenció i li passaré la paraula a la Joana i la Joana Sancho centrarà la seva intervenció en presentar metodològicament com s'ha portat a terme la recerca en aquests 4 centres, epistemològica, ontològica i metodològicament. Finalment, examinar la visió de l'educació i l'ús de les TIC que hi ha en la pràctica dels centres educatius, així com el seu potencial per promoure canvis significatius en el procés i resultats de l'aprenentatge d'estudiants
I una cosa que, com ha fet esment la degana, la doctora Anna Escofet, en la inauguració d'aquest seminari, una constant del grup de recerca consolidat Esbrina, que és portar els resultats de la recerca més enllà de l'informe administratiu que nosaltres hem de fer al Ministeri de Ciència i Tecnologia. És a dir, contribuir a potenciar el camp de coneixement de la innovació educativa vinculada a l'ús de les TIC mitjançant la divulgació del projecte i els seus resultats. Aquest objectiu, aquest seminari entraria dins aquesta tarda de debat i de discussió al voltant d'aquest procés i d'aquests resultats, formaria part d'aquest darrer objectiu. I finalment, aportar coneixement basat en la recerca al voltant de les conseqüències, desitjades o no, de les polítiques institucionals de l'ús de les TIC que es puguin tenir present en la presa de decisions sobre el futur de la nostra escola. Bé, jo ho deixaré aquí, suposo que al llarg de la tarda segur que tindreu ocasió de sentir de nou la meva veu. I ara li passo la paraula a la doctora Joana Maria Sancho, que, com ja us he anunciat, es centrarà en les dimensions de la investigació, les dimensions ontològiques, epistemològiques i metodològiques. És a dir, com hem portat a terme metodològicament aquesta recerca. Com us ha dit la Cristina, nosaltres som un grup de recerca consolidat des de fa molts anys que no només fem recerca, sinó que també estudiem bastant i normalment estem bastant al dia de les diferents recerques que es fan sobre l'ús de les TIC als sistemes d'ensenyament i aprenentatge. I una cosa que anàvem veient durant els últims anys, que la majoria dels estudis sobre l'ús de les TIC eren molt d'autopercepció, de passar qüestionaris als professors, als alumnes, per una banda això i per altra banda de parlar de totes les meravelles que podien fer les tecnologies de la informació i la comunicació si algú les utilitzés d'una manera regular. Llavors, nosaltres, sempre que a la majoria de la recerca semblava que sempre els que tenien la responsabilitat de que les TIC no fossin aquesta eina innovadora, rompedora, etcètera, semblava que eren els professors, perquè els professors no les fan servir, perquè els professors no. Però clar, nosaltres, com que ja des de l'any 89 havíem anat fent recerca i coneixem molt l'escola per dintre i coneixem que l'escola té unes inèrcies, quan parlo d'escola en majúscula, institut, primària, secundària, universitat. Hi ha unes inèrcies, hi ha uns condicionaments, hi ha uns sabers, hi ha uns mecanismes de poder. Nosaltres pensàvem que teníem que anar més enllà. I per això tota la recerca, el sentit de la recerca que ha comentat la Cristina. Això no funciona? Jo no parlaré molt d'això, però sí que ho volem deixar clar, que nosaltres, quin és el nostre posicionament dintre de la recerca? Per la gent que està més dintre de l'acadèmia, si li interessa llegir més o ampliar la seva informació i formació sobre la perspectiva construccionista de la recerca, li podem donar bibliografia vària, però aquí no, sent un seminari més aviat de divulgació, ens ha semblat que no tenia sentit. Sinó únicament el que hem fet és plantejar-vos que no ens situem des d'una perspectiva que pensem que els fenòmens de realitat estan ahí i nosaltres anem a descobrir-los, sinó que nosaltres considerem que els fenòmens de realitat es construeixen amb la interacció també amb el coneixedor i que nosaltres formem part d'aquests propis fenòmens. Nosaltres ens apropem
aquesta realitat d'una manera complexa, intentant deixar les nostres preconcepcions a un costat i no deixar-les a un costat, sinó que normalment abans d'estudiar un fenomen determinat, nosaltres parlem entre nosaltres i veiem com ho veiem des de la nostra perspectiva, per després, quan anem a estudiar-lo, veure si ho estem esbiaixant, si és que nosaltres ho estem veient ja d'entrada com ho volíem veure, o realment podem estar aprenent del mateix fenomen que estem estudiant. Això significa, ja dic, una posició ontològica i epistemològica de relació entre el coneixedor i el que coneix, que significa una interacció dinàmica i sobretot un enorme respecte per els fenòmens que estudiem que estan poblats de persones. Nosaltres no estudiem partícules, nosaltres no estudiem ones, nosaltres estudiem homes i dones, nens i nenes, que estan dintre de contextos institucionals i socials determinats. I el que ens interessa sobretot és, amb ells i amb la seva col·laboració, intentar entendre els fenòmens tan complexos que tenen llocs a les escoles. Per això, per nosaltres, ja d'entrada ho dic, agraïm molt, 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 molt als 4 centres que ens han obert les portes i han volgut compartir amb nosaltres el seu dia a dia. I també a les 12 persones que els hi vam fer entrevistes que treballen més a prop de les polítiques, els que les fan i els que les executen. Per això, des d'aquesta perspectiva i des dels objectius de la nostra recerca, doncs això ens implicava un determinat camí metodològic. I el camí metodològic tenia 2 vies. Per una banda, teníem que fer un anàlisi profund i exhaustiu i comprensiu de les polítiques educatives sobre l'ús de les TIC portades a terme a Catalunya els últims 25 anys, però no només des que diuen la legislació, sinó també dels discursos que es creen a partir d'ahir i que es poden veure en diferents llocs, des de les publicacions que s'han fet, més aviat oficials, o des de gent que ha promogut aquestes polítiques, o des dels mateixos llocs web on se li proporciona al professorat una visió sobre aquestes tecnologies, o sobre la formació, o sobre el discurs o el pensament que tenen les persones que porten a terme la formació, l'orientació, etc. Però després volíem els centres. Volíem saber què passa als centres. Els centres són la clau, i ens vam posar en contacte amb 4 centres, 2 de primària i 2 de secundària, i els vam triar de diferents maneres. Per una banda, ens vam posar en contacte amb el Departament d'Ensenyament i els hi vam demanar si ens podien indicar alguns centres de primària i secundària que fossin reconeguts per la comunitat educativa com centres pioners, capdavanters, amb un ímpetu per el tema de les TIC, amb unes ganes, amb una història determinada, i que podien ser amb una llarga tradició i molt articulats, o potser centres que sí que hi ha unes ganes de fer, però que l'entrada de les TIC està fragmentada o tal. Llavors, al final, vam agafar 2 centres de secundària, vam anar a parlar amb ells i, clar, depeníem d'ells, vull dir, ens van acollir molt bé. I 2 de primària, els de primària poder vam fer servir jo penso que va ser una mica diferent, penso no, segur, va ser una mica diferent els criteris de selecció. Vam triar un, jo no sé si coneixeu que el Ministeri d'Indústria té un programa que es diu REDES, us sona? Doncs el programa REDES ha dotat a una sèrie de centres arreu de l'Estat de molta tecnologia, d'una tecnologia considerable. Nosaltres pensàvem que teníem que veure si aquesta dotació de tecnologia comportava també un rearmament, no, rearmament no m'agrada, portava també un repensament de la pedagogia, ja que teníem tecnologia. I després vam agafar un centre
que nosaltres vam considerar, i després el centre, com que té veu, també ho pot dir, considera que era un centre com bastant típic dintre del que passa a la primària, que és una escola amb una dotació, diguéssim, estàndard i que té projectes d'utilització de les TIC, però vinculats més que a un projecte institucional a la iniciativa de professors aïllats. Ja dic que això és la visió que jo tinc dels casos, com que després aquí tenim a la fila 0, la gent també pot parlar i estan els casos que s'han negociat amb ells. Llavors, això ens va ser... El que vam fer és 4 equips, ens vam dividir en 4 equips el grup de recerca i vam estar bastant estona a dintre dels centres, observant classes, analitzant documents, analitzant treballs dels alumnes, fent entrevistes al professorat, a l'alumnat, etc. Jo, de veritat, vull tornar a dir-ho i ho diré moltes vegades, que la col·laboració de la direcció i el professorat dels centres va ser fonamental i que nosaltres sense ells no haguéssim pogut fer aquesta recerca. Vull dir que I a més penso que aquesta recerca s'ha de fer amb ells perquè sempre parlem de qüestionaris, de que si estan d'acord, no, que parlin ells, que ens diguin i sobretot veure els problemes reals que hi ha dintre d'una escola. I surten coses que nosaltres hem après molt i espero que quan pugueu llegir els casos veureu que no és fàcil introduir, i això ja no m'avanço, introduir tecnologies tan versàtils amb entorns curriculars i institucionals que no són versàtils, que les parets són molt dures, les taules són molt dures i hi ha sempre aquesta lluita. Només volia presentar els centres, a l'IES Salvador Espriu. S'ha de dir que l'anonimitat o no anonimitat dels casos s'ha negociat amb els centres. Nosaltres els animàvem a ser públics perquè nosaltres pensem que és un reconeixement. Nosaltres no vam anar a fer una avaluació, no vam anar a fer de dir si ho feu malament o bé, sinó què fem i què significa i què podem aprendre d'aquí. Tenim l'IES La Maiola, tenim el Jaume I, el CEIP Jaume I i el CEIP Colònia Güell. Una altra vegada agraïm molt a tot el professorat i l'alumnat d'aquests centres. Els agraïm el nom nostre i el de la comunitat educativa que penso que ens han possibilitat aprendre d'una forma considerable. I aquí deixo la paraula al company Joan Anton Sánchez que ens parlarà una mica de fer una síntesi molt apretada perquè 3 anys en una hora, però teniu la pàgina web i trobareu moltes coses publicades allí. Bona tarda a tothom, gràcies per la vostra assistència. Bé, què ens trobem quan fem l'anàlisi de la política educativa, aquest primer punt dels objectius que comentava la professora Cristina? Ens trobem un nou escenari. Un nou escenari de política educativa, parlem de l'any 2007, amb un intent de la política educativa de buscar un equilibri entre els aspectes tècnics i els aspectes pedagògics relacionats amb l'ús de les TIC. Un intent d'equilibri que entra en contradicció, i així ho expressen clarament les entrevistes i la documentació que analitzem, amb 21 anys d'una política educativa centrada en 3 eixos, que són el programari, el maquinari i les infraestructures, deixant en segon terme aspectes pedagògics. Malgrat tot, aquest període, aquests 21 anys, no són un període uniforme. Es poden distingir clarament 3 períodes, cada vegada més curts, un de 14, un de 5 i un de 2. El primer, a l'any 86, potser 84 si ens centrem en el que era el CRIEP, però ens centrem en la política més institucional, amb el programa d'informàtica educativa i el programa de mitjans audiovisuals, després servei, tal com apareix en la diapositiva, en el qual l'objectiu bàsic és la introducció, introduir el maquinari, el programari i les infraestructures necessàries per treballar amb aquestes tecnologies. Trobaríem un segon període que podem considerar d'institucionalització perquè de programa se passa a subdirecció, subdirecció implica capacitat de decisió política, i en la qual no només s'eleva el que és un programa a una subdirecció, sinó que també s'unifica amb lògica coherència amb els temps, el que és la informàtica educativa i els mitjans audiovisuals sota el terme de tecnologies de la informació.
Coincideix aquest període també un període de canvi en la política general educativa, no només de TIC, la LOCSE, el currículum de primària del 92, que ja integra components de currículum antic. I un darrer període just abans de començar la recerca, simplement de 2 anys, hem parlat 14, 5 i 2, en el qual s'inicia ja l'àrea TAC, que donarà pas al que és el nou desplegament de les tecnologies el 2005. Es podria argumentar que aquest objectiu d'introduir els components de maquinari, programari, infraestructures era el que tocava en aquell moment, en paraules també que correspondrien amb el llenguatge d'aquella època, però com ha comentat Cristina, paral·lelament, des del grup i des d'altres recerques, se'ns dona una altra visió. La recerca del 89 al 92, els treballs d'articles, els treballs de tesi doctoral 92, Cristina Alonso, donen una altra visió del que cal o es proposa de fer amb les tecnologies. És a dir, no hi ha una cosa a fer, sinó que simplement tenim visions diferents i decisions polítiques diferents sobre com cal introduir, treballar i tenir en compte les TICs en l'àmbit polític, no només des de la mera introducció, sinó des de les TIC com a processos d'afavoriment d'innovació. Tots sabem, o almenys la recerca ho confirmen, que les tecnologies, i que ha demostrat també un cop més, després de 20 anys, un cop més en la nostra recerca, que les tecnologies no canvien l'educació, no canvien l'escola si l'escola no canvia. I que simplement les tecnologies poden ajudar a promoure o ajudar o afavorir processos d'innovació i no a l'inrevés, la mera introducció de tecnologia no canvia l'escola. I això no només des de la perspectiva d'una visió alternativa, sinó que la mateixa visió que se produeix, si s'analitza el contingut de 5 anys del PIE, 10 anys del PIE, 25 anys de polítiques educatives, el resultat o el que s'extreu d'aquests documents és bàsicament quants ordinadors s'han introduït, quina ràtio ha anat augmentant, però i quins resultats pedagògics de millora d'innovació educativa produeixen. No apareix com a prioritat en la projecció de resultats. Retomem una altra vegada l'any 2007, que és l'any que ens situem i l'escenari que ens trobem, una nova època, que podríem caracteritzar no només d'un canvi de perspectiva en què centrem la política en les TIC, sinó també en les formes. Si, com hem comentat abans, aquests estudis, tesis, projectes, recerques, articles, sembla que no permeabilitzen o no s'escolta o no se vol escoltar, el 2007, el moment en què nosaltres introduïm la recerca en l'anàlisi de la política educativa, hi ha un canvi en la perspectiva de la política en el sentit que hi ha una proximitat o almenys una intenció d'apropar-se a altres entorns fora de l'estricta política educativa. És a dir, el mateix desenvolupament de recerca, la possibilitat de realitzar entrevistes, de l'anàlisi que està realitzat en aquesta, probablement en una altra època no hagués pogut estar possible. Almenys en la dimensió, en la facilitat i en la, diguéssim, bona avinença que permet aquesta anàlisi. Per tant, hi ha un canvi en el que és el tarannà, per dir-lo en paraules nostres. Però aquest nou escenari caldrà veure com es concreta, i és un dels objectius de la recerca, en les actuacions concretes, de les quals la primera és la pròpia nomenclatura, l'aparició d'un potent i interessant terme, que és les tecnologies de l'aprenentatge i la informació, enfront de les tecnologies de la TIC, conformant dos espais polítics, separació d'àrea TIC, destinada a àmbit de programaris, sobretot de maquinari, i l'àrea de serveis de tecnologies des de l'àmbit més pedagògic. Posarem tres exemples, perquè el temps és limitat. Una seria el desplegament més d'instruccions i de decrets. Un segon lloc d'elements, un exemple que és com això evoluciona a la web, als portals del departament, i en tercer lloc, com la formació del professorat, element clau en tota política d'introducció de les TIC i política educativa, se configura.
Pel que fa al decret, coincidint també amb l'inici de la recerca en política endegada el 2007, coincideix amb un decret de reordenació del departament en el qual es crea aquest servei que comentem. Una anàlisi en profunditat d'aquest decret i en la consegüent instruccions d'inici de curs que lògicament desenvolupen aquest canvi, ens produeix allò que anomenem llums i ombres. D'una banda, destaca que en aquest decret la paraula introduir les tecnologies permaneixi. No estem parlant de tecnologies per l'aprenentatge o introducció de tecnologia. Ja en els seus objectius, aquest terme de retornar al procés d'introducció de tecnologia apareix. Sobta també que costi, i numèricament de 176 articles fins a 168 no apareix el terme innovació. Se'ns fa difícil canviar de les tecnologies de la informació a les tecnologies d'aprenentatge sense un component d'innovació. Què febleses pot tenir també? Bé, el canvi d'una subdirecció a un poder polític, limitat però poder, a un servei pot ser un punt de feblesa. Els serveis donen servei. Les subdireccions tenen capacitat de decisió. En aquest decret de desplegament del nou té com a conseqüència també la institució del curs, lligada també amb aquest decret, amb una comissió, amb la creació de les comissions TAC i els coordinadors TAC de centre. Idees molt interessants des del punt de vista de concepció de la política. La creació de coordinadors TAC dona resposta a la necessitat de centres avalada ja des d'anys, de la necessitat d'un suport de centre en tot el procés de transformació cap a la pràctica pedagògica de les TIC. Malauradament no sempre ha esdevingut així des de les directrius i molts cops, almenys en persones que hem estat entrevistant, la realitat quotidiana porta més a un desenvolupament de pràctiques més lligades a la burocràcia de gestió de les TAC que l'assessorament directe amb els centres. No s'estrany que en algun dels casos que han entrevistat les persones que coordinen aquest servei no estiguin actualment en aquesta tasca. Si seguim el segon pas, que seria quina conseqüència pot tenir aquest intent de canvi de política educativa dut a terme a partir de 2007, trobaríem la web, que és un exemple, una visibilització de com la política canvia, i tornem també al mateix escenari de llums i sombres. Si bé la intenció és passar d'una web 1.0 amb la qual els responsables d'aquest servei seleccionen o creen continguts, materials, programari, instruccions de cara que els usuaris, els docents, els tinguin en cura, veiem aquí l'Extec i l'EDU 365 en la seva versió original, hi ha una intencionalitat clara d'avançar en aquesta línia. Dos exemples clars serien els blogs de l'Extec, com un exemple de crear una web no només que no depengui únicament dels responsables d'aquesta creació del portal, sinó una web que sigui creació dels usuaris, dels docents, que puguin intercanviar, compartir i crear coneixement de forma compartida. L'altre s'impuls d'entorns també col·locatius com la Wikipedia. Des del departament, en el nou canvi de rumb, inicia com una difusió forta, una aposta forta per una eina col·laborativa de creació de coneixement que és la Wikipedia, en la qual l'impuls a la marató, que consisteix en que aquesta assoleixi un major nombre d'entrades per visibilitzar-se en l'entorn de la xarxa, sigui present. Malgrat tot, una anàlisi en globalitat del contingut de les webs, dels portals del departament, indiquen que la progressió no és la desitjada i que la major part de continguts que trobem en els actuals portals encara es podrien considerar de l'entorn web 2.0 unidireccionals i creats i sostinguts pels coordinadors d'aquests portals. I ja en tercer lloc, el tercer exemple de la pràctica política, no de les pràctiques, sinó de la política, trobaríem l'aspecte de formació. Seguiríem en aquest tercer exemple aquesta línia de llums i ombres abastada anteriorment i en la qual, si és cert, i cal reconèixer, l'intent en traspassar una política de formació en els seus inicis,
tots els que s'ho dedicat al món de l'educació teniu buscat, recordeu el famós de 0-0, introducció al treball amb l'ordinador sense un vincle concret amb aspectes curriculars, un punt de partida i un punt de trobada, que és el que trobem ara si analitzeu els diferents àmbits del que són els cursos de formació antic, en el qual elements purament de tecnologia informàtica són substituïts per cursos vinculats amb àrees curriculars, com podeu veure en la diapositiva que hi ha. La introducció també progressiva d'assessoraments com a forma que trenqui uns cursos que allunyen de la realitat educativa els receptors d'aquests cursos. Bé, això, vist des d'aquesta perspectiva, trobem un canvi de perspectiva d'un cursos tècnics a uns cursos basades en els àmbits curriculars o unes modalitats formatives que van més enllà d'una organització de què és la formació allunyada del que és la realitat dels centres. Una anàlisi més profunda ens dona altres perspectives. No serveix no només canviar la modalitat formativa d'assessorament o de curs d'assessorament, sinó hi ha un canvi real en el contingut d'aquest. Si des de les directrius del departament es vol trencar, i de fet la intenció manifestada en les entrevistes de documentació és aquesta, en una formació, en paraules dels responsables, napoleònica centralitzada, el contingut de la major part dels assessoraments queda en contradicció amb aquesta dinàmica des del punt de vista que en la major part dels casos aquests assessoraments són assessoraments estàndards, no tan lligats amb les realitats dels centres, ni tant al reforç de comunitats d'aprenentatges, sinó assessoraments en centres amb continguts unificats. Bé, sí, és una millora passar de cursos fora del centre a cursos en centre, però si no tenim en compte les necessitats, demandes i la creació d'aprenentatge dins del centre, en realitat la millora és relativa. El mateix passa amb els cursos, sota l'aparença d'uns cursos que van lligats a àrees curriculars, no sempre el contingut d'aquests reflecteix una aposta per un tractament didàctic d'ells enfront de l'ús d'una sèrie d'eines vinculades a l'àrea. És cert també, en la línia anterior, que les àrees que apareixen en les noves SISTEC reflecteixen elements interessants com entorns col·laboratius en xarxa, inclusió digital, com a elements realment en els quals el departament en aquest darrer període dona un impuls definitiu, important, en aquests àmbits realment de necessitat en l'àmbit educatiu. Bé, ja per anar acabant, com es reflecteix tots aquests canvis, com els centres viuen aquest canvi de formació o aquest plantejament del canvi de formació, com els centres viuen o perceben el nou concepte de TAC. Bé, això ja són qüestions que en la dinàmica dels centres que Alejandra desenvoluparà ho anirem veient. Moltes gràcies. I jo intentaré fer un panorama, diguem, de què passa en els centres, com són aquestes pràctiques antic en els centres que m'he estudiat. Primer de tot, m'he interessat destacar, encara que ja l'ha dit la Joana, no són qualsevol centre, diguem, hem escollit centres que són pioners en el que és l'ús de les TIC i l'interès per fer-la servir. Per això, m'interessava destacar algunes qüestions, com per exemple, primer de tot, els 4 centres s'han autodotat d'equipament, no han rebut simplement la dotació de l'administració, sinó que per la participació en diferents projectes internacionals, projectes nacionals, la participació, per exemple, en la red ES, del Ministeri d'Indústria, depèn, diguem, aquesta red de la Secretaria de Telecomunicacions, de la Secretaria d'Estat de Telecomunicacions, i té la funció de promoure projectes que intenten impulsar la societat de la informació. És a dir, cadascú d'aquests centres ha intentat, per diferents vies, intentar de desenvolupar projectes que arribessin a dotar-los millor d'equipament. Primer de tot, això. Segon,
En aquests centres hi ha grups interessats en promoure l'ús d'aquestes tecnologies, ja sigui des de l'equip directiu, des de la comissió d'ETIC, creada per els equips directius, des d'un grup de professorat en concret, però hi ha hagut, diguem, un nucli de persones interessades en promoure l'ús d'aquestes tecnologies. Malgrat tot això, no podem dir que en aquests centres es faci un ús generalitzat de les TIC. En alguns centres les fan servir la meitat del professorat, en altres un terç, en altres queda, diguem, a elecció de cada docent el fet de fer-la servir o no, depenent de la necessitat, de la motivació, etc. O sigui que, d'alguna manera, aquestes tres característiques penso que són importants per situar-nos en la realitat d'aquests centres. Ara bé, si hem de caracteritzar aquestes pràctiques amb TIC, com són o com les hem vist en aquesta recerca? En primer lloc, podem dir que hi ha unes pràctiques centrades en l'eina, seria, en l'ordenador, en el programari, en el software. Hi ha un interès per fer que l'alumnat domini unes eines. L'objectiu seria, potser, desenvolupar una competència digital, potser entesa d'una manera una mica limitada, perquè, clar, la competència digital és molt més que fer servir unes eines. En tot cas, és aprendre a seleccionar la informació, tractar-la i crear nova informació amb sentit per cadascú, com un tret, diguem. Podem profunditzar encara una mica més sobre aquest concepte. Però, en qualsevol cas, no és simplement fer servir l'eina. Altre tipus de pràctica que hem vist és centrada en el contingut del currículum. És a dir, l'eina es fa servir o bé per consultar contingut, no se me... Sí? Ah, perdoneu. És que entre el constipat i... Bé, centrada en el contingut d'ella. Es fa servir, diguem, o bé la fa servir el docent per presentar contingut vinculat al currículum, o bé l'alumnat consulta el contingut en l'eina. Diguem, és de presentació de contingut, o bé d'exercitació del contingut. En el cas, per exemple, que facin servir, per exemple, un programari d'ortografia o de càlcul, es tracta de fer exercicis de manera que l'alumnat memoritzi una sèrie de continguts, de procediments. Però, en aquest sentit, la interacció, la tasca, l'aprenentatge que realitza l'alumnat és merament de memorització. Són eines una mica limitades en el sentit de pensar en la construcció del coneixement, en el canvi, en la innovació, etc. A vegades l'ús és de presentació del contingut per part del docent. Potser mitjançant una pàgina web o una altra eina, potser que en algun cas, aquesta eina afegeixi un plus perquè hi ha un tractament del contingut potser massa audiovisual o que està afegint algun valor més que no simplement el contingut textual. Però no sempre és així. A vegades ho és i potser promou un tipus de comprensió millor, que no simplement el contingut textual. Bé. També hem vist algunes pràctiques més centrades en l'aprenentatge i en l'alumnat, però no són, la majoria, sinó que són potser menys freqüents i normalment es donen més o bé als instituts, és a dir, a les escoles secundàries, o bé en els últims cursos de la primària.
potser treballs de recerca, de búsqueda, han de cercar informació, han de tractar-la, representar-la, diguem, d'alguna manera, amb aquestes eines, utilitzant altres tipus de llenguatge audiovisual, imatges, etc. No obstant, aquestes pràctiques requereixen normalment un tipus d'organització una mica més complexa o diferent que la normal, diguem, de grups numerosos, hores tancades de classe, i això dificulta que es puguin realitzar, i normalment, si es poden realitzar, es necessiten més recursos, o més professorat, o una divisió del temps diferent, o algun canvi en aquest sentit, cosa que és difícil, o és més difícil. No obstant això, diria que sí que hi ha una petita tendència en els centres de desenvolupar aquest tipus de pràctiques, però que al ser més difícils, al comportar, diguem, una organització diferent, són evidentment menys freqüents. Quines causes veiem que poden ser, diguem, les que fan que es donen aquestes característiques en les pràctiques dels centres que hem estudiat? En primer lloc, una organització escolar i una cultura escolar determinada. Un currículum tradicional, fragmentat, on el coneixement està fragmentat, però no tan sols això, també el temps i l'espai. És molt difícil desenvolupar projectes o pràctiques centrats en l'alumnat si hem de treballar en una hora o en 45 minuts. És pràcticament impossible. A més, si no s'hem de desplaçar, diguem, a una sala especial o si hem de prendre un equipament especial, tot això comporta temps. I llavors fa de veritat impossible de fer-ho d'una altra manera. Molt poques possibilitats de col·laborar entre el professorat per aquesta mateixa fragmentació. Diguem, no hi ha temps per trobar-se, per compartir visions, per elaborar projectes. És molt difícil i a aquest tema l'afegim, a més, la inestabilitat del professorat, que d'un curs a un altre curs canvia. No canvia tot, però potser un percentatge important sí. Què més? Altres causes. Infraestructura de l'escola. En alguns centres, per exemple, la wifi no es pot fer servir segons en què lloc, per el tipus de construcció, diguem, no? O potser per traslladar, diguem, un equipament d'una aula a una altra són 10 minuts mínim d'inversió de temps. Què més? La formació del professorat, de la que ja ha parlat una mica Joan Anton, ha estat sempre centrada en l'instrument. Malgrat això, encara hi ha professorat que té problemes per dominar instrumentalment els ordenadors. Llavors, s'hauria d'anar fent aquesta transformació de l'ús instrumental a un ús més reflexiu i més integrat a lo que seria una pedagogia, o més integrat amb la pedagogia. Poca resposta de l'administració a les necessitats de l'escola, diguem. Semblaria que hi ha com una espècie de malentès o almenys una comunicació dèbil, diguem, perquè si, per exemple, una coordinadora d'informàtica ha d'ocupar-se del manteniment dels ordenadors perquè el resto del professorat no està format per això i perquè es necessiten fer servir i perquè el tècnic no ve, llavors hi ha un problema que s'ha d'atendre i que no hem encontrat encara els mecanismes per a fer-ho. Per una altra banda, o per últim, els recursos oferts des de l'administració, encara que vagin encaminats a un canvi, a eines més obertes, més relacionades amb la web 2.0, etc., encara són un tipus de programari molt tancat, molt centrat en el contingut
i la majoria centrat, diguem, en l'exercitació i en l'exposició de contingut. En relació, diguem, a aquest canvi de denominació, però que en realitat implica un canvi de visió de les TIC a les TAC, si bé hi ha centres en on aquest canvi de nomenclatura, diguem, sí que ha arribat, i que ha arribat des de l'administració, en altres centres no, en absolut, diguem, i en tot cas la significació, diguem, de TIC o de TAC simplement està vinculada a fer un exercici d'anàlisi de què pot voler dir una nomenclatura o una altra. No hi ha una visió homogènia en els 4 centres d'aquest canvi i, a més, que aquest canvi ve de l'administració. No passa això. Per terminar, per finalitzar, potser algunes qüestions que emergen de tota la recerca, que no són conclusions en absolut, són simplement temes, diguem, que penso que sí, que emergen de tot el que hem presentat ara. Primer de tot, uns mecanismes, diguem, de comunicació entre l'administració i les escoles que no és dèbil, diguem, no és feble, no passa alguna cosa, diguem. La política educativa sembla que va per una via, però clar, les necessitats de l'escola per una altra. No hi ha un enteniment, diguem. O sigui, encara manca respondre, diguem, d'una manera més eficaç a lo que serien les necessitats reals dels centres. Tot això que fa que cada centre elabori les seves pròpies estratègies de supervivència i està interessat en desenvolupar projectes que impliquen l'ús de tecnologies. I és el que fan, el que nosaltres hem vist en els 4 centres que hem estudiat. I, per últim, i per tot el que hem dit, no es veu, diguem, una transformació de les pràctiques a partir de les TIC. No es ve que des de la pedagogia tradicional ens estem movent a una pedagogia més activa, més centrada en l'alumnat, amb diferents mecanismes d'avaluació, de tractament del contingut, amb un currículum potser més flexible. Això es dona en pocs casos i és una tendència molt petita i molt leu, almenys encara. Res més, moltes gràcies. El Departament d'Educació va introduir un canvi de política molt important. I aquí ens hem estat debatint nosaltres si tenir-ho en compte o no. Des del punt de vista, nosaltres per fer una recerca tenim les nostres cortapisses. Tenim un temps, tenim uns moments que hem de donar compte, hem de fer unes publicacions i no podem, diguéssim, no podem estar tota l'estona, però per la nostra agenda de recerca el canvi de política sí que és important, i ho volem introduir. A veure, quan nosaltres estàvem acabant, ja ens estàvem despedint dels centres, que no ens despedirem mai, que continuarem sempre amb ells, sempre que vulguin. Clar, va venir el tema de l'1x1 i els llibres digitals. I per nosaltres ahir hi ha un tema que s'ha de parlar, perquè si en alguns centres vam veure que hi havia com nuclis molt interessants d'aprenentatge basat en l'alumne, en projectes de recerca, en projectes amb els crèdits variables, etc. I ara resulta que ve tot el tema de l'1x1 i llibres digitals, perquè el que nosaltres no hem, dintre de la recerca no hem analitzat el contingut dels llibres digitals perquè no hem pogut, perquè teníem molta feina, però ho farem, o sigui, nosaltres ho farem. Sí que ho hem vist, els hem vist, però no els hem analitzat, que una cosa és veure'ls, però clar, les perspectives des del meu punt de vista, i ara ja no parlo com a recercadora perquè no he fet l'anàlisi, però sí intuïtivament, jo he analitzat molts llibres de text en la meva vida, a nosaltres ens sembla más de lo mismo, o sea, libros analógicos puestos en digital, que és una mica, volíem dir, aquest seminari volíem dir,
poner el reloj, libros digitales, poner el reloj marxa atrás, poner el reloj digital marxa atrás, no? Però no ho sabem. Llavors sí que ens agradaria, amb aquesta presentació que nosaltres hem fet, que hem vist que, per una banda, hi ha, amb aquests 25 anys, hi ha una iniciatives polítiques una mica també fragmentades, a salto de mata, una mica difícil, que sembla difícil que un creixi damunt de l'altre. I aquest diàleg amb els centres, que a nosaltres ens sembla que no acaba de ser productiu, que els centres tenen uns problemes i la política sembla que tingui altres. Això és el que ens emergeix de la recerca. Però també volíem que, amb aquesta primera, que ens queden encara 20 minuts, per una banda, donar primer la paraula a les persones dels centres que estan aquí, per si ells volen afegir alguna cosa, inclús poden introduir mirades contràries, vull dir que aquí estem... I la resta de la gent també pot participar, però volíem introduir també el tema aquest, no? Des que nosaltres vam sortir del centre ha passat això. Ha passat això. El centre ha entrat a l'1x1. De fet, una cosa molt interessant, la pàgina web de la Maiola, que per nosaltres és un dels canvis importants que ha tingut l'escola amb la forma de presentar-se socialment, que és molt més transparent. Les escoles, o sigui, la Maiola es presenta d'una forma bastant transparent a la comunitat educativa i tal. Des que vam fer l'anàlisi de la web de la Maiola i ara que hem tornat a veure-la, la Maiola ha canviat la seva web. És molt interessant. Visualment us heu partit. No sé si us ho doneu compte. O sigui, teniu la Maiola per un costat i l'1x1 per l'altre. Visualment, jo el dia que vaig entrar dic, mira, els han partit a la Maiola. A veure, això és la visió d'una persona de fora que no ha fet l'anàlisi. Això ja és intuïtiu. Però sí que volíem sentir una mica i també obrir-ho a tota la gent. No sé si Cristina vols... En relació a les pràctiques, també hi ha un fet que l'hem discutit molt en el grup i que en alguns casos pràctiques que sense ordinadors, sense tecnologia, podríem considerar superades, quan aquests mateixos alumnes es traslladen a les aules d'informàtica, és com un tornar enrere un alumne davant d'un ordinador, quan potser a l'aula habitual de classe estan treballant en grup i han mogut les taules. Com molt bé ha dit l'Alejandra, jo crec que es continua emfatitzant moltíssim l'exercitació i el reforç pel fet simplement que amb els ordinadors, amb les tecnologies, és molt més àgil, és molt més fàcil, però pràctiques que en l'aula, quan dic en l'aula ja m'enteneu, no? Amb i sense... És a dir, que hem reflexionat moltíssim, i jo crec que això també seria una altra recerca, de com la tecnologia per se, segons la utilització que li puguem donar, posa el rellotge a marxar enrere, com molt bé ha dit la Joana. No sé, ara obrirem el debat i penso que podrem continuar reflexionant. Són coses que llancem. Vinga. Això significa, evidentment, una incomoditat. Mou la canalla, mou no sé què, mou no sé quantos. El programari, evidentment, que hi havia, la part de programari que hi havia, era per anar fent exercitació. Jo penso, i vull matitzar amb això, els que, si heu vist, tenim quantitat d'aplicacions de matxaque. Nosaltres, la Joana ho sap, en diem matemàtica perrera. Però s'ha de fer. Juntament a la matemàtica perrera podem fer un altre tipus de matemàtiques. Però això ens permet tractar la diversitat. Un alumne davant d'una màquina poden seguir estratègies i activitats diferents. Aquesta matització, penso, a la Joana li han fet molt d'èmfasis i penso que li ha de tenir també. 30 alumnes, com ens trobem, que és la ràtio estàndard, més l'incremento que ens toqui del 10%, significa una gestió feixuga. Evidentment que els alumnes han de tenir unes certes
capacitats per fer coses instrumentals. I profes d'altres àrees, no? Jo soc de mates, però la Mari fa física i fa altres matèries. Quan et trobes amb un alumne de segon d'ESO o de quart d'ESO, inclús més endavant, que té problemes al sistema mètric, dius, mira, nen, te'n vas al sistema mètric i repasses una mica i com a mínim tens aquestes estratègies. O les equacions de segon grau, etc. I aquesta part hi ha de ser, i s'ha garantit que durant molt de temps ha sigut la gran utilització que hi ha hagut de la informàtica educativa, les TICs o lligades amb processos TAC. Però juntament amb això, quan hem volgut involucrar a l'alumnat, amb el marc, evidentment, que el marc horari, classe, matèria, hora, és una autèntica barbaritat pedagògica, però bueno, lo que hi ha, també els equips directius també ens hem d'adaptar una mica a aquesta situació. Hem tingut espais de llibertat, que han sigut els crèdits de síntesi o petits projectes, que ens donen una mica més de canxa. Fins ara, fins fa molt de temps, o fins fa poc temps, la tecnologia a emprar era dificilíssima. El 2000, amb la Carme Laura, que va venir un crèdit de síntesi, treballat en format digital, sangre, sudor i làgrimes, perquè estàvem tirant amb el navegador, amb el redactor del motxilla. Aquí hi ha hagut un canvi de les tecnologies tremendament facilitador que ens ha canviat moltíssim i ens ha arreglat la vida. El canvi web 1.0, web 2.0, penso que és el canvi qualitatiu important. Permet un tipus de relacions, i després en el debat la Mari us ho comentarà molt més, en formats web 2.0 l'aula no existeix, els alumnes comuniquen amb els profes al cap de setmana o amb altres espais diferents, via documents compartits, via correu electrònic, via el que sigui. Vull dir, tot això hi és. En aquells moments, a toro passado, l'administració és la que hi ha, i són com nosaltres, i tenen les seves visions. Jo penso que el PIE en el seu moment va jugar el seu paper. En algun fòrum, em sembla que era a l'ICSEI, deia, home, ha hagut 23.000 cursos de formació de Dreamweaver i resulta que els resultats són pobres, evidentment que són pobres, però que potenciaven les eines que ens donaven. Fer pàgines web guapes, els flasheros, fer activitats per tirar i poca cosa més, i ensenyar a l'alumnat a utilitzar les tecnologies com a eines de creació. I ara ho lligo una mica amb el... Quan parlem de l'1x1, evidentment, si recordes el Congrés d'Internet a l'aula, i recordo la teva intervenció, va venir una editorial, que la que estava en vigor l'any passat, i recordo la teva andanada, Joana, no? Que allò era infumable. Els continguts, evidentment, i tal com han vingut les coses, que és més de lo mismo. Però jo penso que la gran pota, la tercera pota de l'1x1, primer, els nens i nenes tenen màquines, són màquines petitetes, no són aquells pantallons que teníem abans, que quan feies classe amb els de primer d'ESO no els hi veies la mirada. Un profe que no vegi els ulls de les seves criatures, quin profe és, no? Penso que és un canvi qualitatiu. Utilitzen les màquines quan es necessiten, però no s'apantallen darrere o s'emmascaren darrere d'una pantalla. Recordeu perfectament el que estic dient els que heu visitat la Mallola, no? Penso que és un canvi qualitatiu important. La segona, la connexió a internet és bàsica perquè és una finestra que tenim al món. A partir de la recerca de continguts sí que podem gestionar-los, repair-los i reelaborar. Jo dels llibres digitals no m'hi posaria, perquè evidentment no entra en el nostre terreny, però s'utilitzen. Però sí que la tercera pota és la web 2.0. Tenir connexió a internet, tothom, a casa seva o a l'institut, permet unes xarxes de comunicació que abans no existien, entre ells i amb el profe. Passem d'un esquema radial al profe, pum, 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 que va repartint feina i la corregeix. Encara hi ha compes nostres que venen amb un tròler d'avió per portar... No, és així, amb un tròler portant els treballs de socials que han de corregir les llibretes, i passa, i és el seu model, i estem avançant a altres formes. Avui venint m'explicava una cosa que per mi és esperançador. Hem tingut bronques amb l'1x1 com tothom, que si la connectivitat, que si no sé què, no sé quantos. Avui en dia, quin és el problema a l'institut? La gent més reàcia a l'1x1 està exigint connexió a internet en una aula qualsevol. Jo penso que és esperançador. La pàgina web de la Mallola no és tan important perquè tampoc tenim temps de fer la pàgina i no és veritat que s'hagi trencat. No, que va ser una percepció. Sí, és que clar, hem tingut un problema, no tenim llibres de paper al primer cicle, primer i segon, i són llibres digitals. I el problema que hem tingut és l'accés al llibre digital. És un problema, bueno, l'accés. Però, per altre costat, ara està bé no tenir accés al llibre digital, perquè el professorat necessita internet i té la pissarra digital
i fa una recerca de coses que no estan als llibres d'una editorial o d'una altra editorial. O sigui que, i jo li deia a l'Arcadi, és que estem al primer trimestre, no hem acabat. A mi m'agrada, l'1x1, la veritat, el tenir connectivitat. El més important de tot és tenir connectivitat. I també que cada alumne, cada nen i nena porta una màquina, i és que amb una il·lusió i amb una connexió a internet. I clar, també el professorat s'ha posat nerviós perquè la gestió a l'aula ha de canviar. La gestió a l'aula. La independència que tenen amb la connectivitat a internet i la seva pròpia màquina. I clar, és un canvi i jo penso que soc optimista que el professorat s'adaptarà. Algú vol fer alguna... Tu vols comentar alguna cosa? Presenta també. Jo soc el Martí Cerezo, soc cap d'estudis d'una de les escoles que han contribuït o que han participat a la investigació, l'Escola Colònia Güell, i jo penso que m'he vist molt reflectit amb tota l'explicació que fèieu, m'he vist molt identificat i penso que és molt real això que heu explicat, o com a mínim comparteixo molt la visió que s'ha vist des de fora, que és la visió que molta gent compartim a l'escola. Sobre els projectes que són les persones les que els engeguen, això ens passa a l'escola, que és una persona que té un interès, que té una il·lusió, i aquesta persona és la que tira de la resta. Ja sigui en un projecte TIC o TAC, ja sigui en projecte de valors, ja sigui coeducació, ja sigui el que sigui. Quan hi ha una persona que hi creu, és la que es tira de la resta. Hi ha gent polítiques al darrere o no, però és la gent la que arrossega la resta. Respecte i el fet que l'escola vagi fent a mesura que van passant els dies i que costi adaptar-se és perquè l'escola segueix en marxa. L'escola no s'atura quan arriba una innovació, quan arriba una nova proposta. El dia a dia l'estem vivint. Llavors, arriba un nou projecte, però sí, el projecte és molt interessant, però és que tenim moltes més coses a fer i tenim moltes més propostes i cada dia tenim una nova proposta i totes són molt interessants. Llavors, hem d'anar triant i hem d'anar decidint cap a on tirem. I un últim tema que volia comunicar és sobre els resultats, que no ha portat a terme un canvi d'estratègia, un canvi metodològic, perquè en les estadístiques es mira el número d'ordinadors que hi ha en els centres, es mira com està la connectivitat, però no es miren els resultats. Però llavors hi ha més importància en el contingut, en el matxaque, que no pas en els canvis metodològics. Però és que no ens enganyem, és que tenim també una rendició de comptes, tenim unes avaluacions al final de la primària, unes avaluacions a la secundària, i hi ha molt professorat que està molt amoïnat. En el centre ho vivim. Clar, és que no he pogut acabar, és que estic pendent de poder finalitzar. Clar, hi ha gent que això li preocupa molt. Llavors, tenim una sèrie de valoracions que s'han de fer al final d'unes èpoques i la gent vol assegurar aquests mínims i no vol perdre's pel camí, sinó anem a assegurar el que ja faig, que ara a mi això em surt, i no intentaré ara innovar per a veure si després innovo tant que els meus alumnes tindran mals resultats i a veure què passarà després. I moltes gràcies. Obrim el torn a les persones. Una persona que vulgui fer alguna pregunta, un comentari en veu alta, una reflexió, una aportació, una pregunta... Jo volia preguntar potser als professors que han participat a la recerca, sobretot, i no he llegit l'informe de la recerca encara, ni els articles, però ja m'ho llegiré, m'agrada el tema, i veure una mica si, a part de les coses, de tot el que heu comentat vosaltres, del que havíeu vist, si el professorat amb els que heu treballat tenen propostes de cara a aquest nostre present, futur immediat, més enllà del que passi amb l'1x1 o en relació també a l'1x1, però tenen propostes de què hauria de passar amb les tecnologies a l'escola, no? Quin hauria de ser realment el paper i quin està sent o quin podria ser, o quins canvis a nivell de polítiques i de pràctiques podrien ser possibles
perquè hi hagués un canvi en l'educació, hi hagués una millora i una optimització del nostre sistema i a l'escola. És una pregunta pels mestres, però potser, com que no hi són tots avui aquí, potser també vosaltres podríeu opinar. Jo, per exemple, penso que al cas de la Maiola, i surt al nostre cas, jo penso que hi ha un grupet, el grupet de gent de la Maiola, que és el que tira del carro, jo penso que tenen idees interessants i potents de com fer servir la tecnologia, però el que dèiem és que entra una tecnologia que és flexible i oberta amb una institució que és tancada, fragmentada i inercial. I això és el que tu deies, és que després tinc un rendiment de comptes. L'any 92, quan Bush pare va fer la primera escola per al segle XXI, el primer que va dir la gent de Harvard és: si voleu canviar les polítiques, si voleu canviar les pràctiques, canvieu els sistemes d'avaluació. Això va dir el Judas Worth, el de matemàtiques. A veure, tu no pots canviar les pedagogies si avaluaràs els alumnes de la mateixa manera. Clar, si tu l'examen que fas és de matxaca, els has d'ensenyar de matxaca, però la pregunta és fins a on la matxaca ajuda a entendre i en quin moment la matxaca matxaca, vull dir que ja no ajuda a desenvolupar el pensament d'ordre superior. Jo, almenys el cas que jo conec, jo penso que el grupet de la Maiola que tira del carro sí que té idees i pedagògicament a més potents, no només tecnològicament sinó pedagògicament potent, però jo penso que hi ha tota una envoltura institucional i política que fa molt difícil, i no només política, no només de l'administració, sinó que el propi professor, això de canviar la classe que no siguin 45 minuts sinó que sigui un bloc que tots els professors treballen junts o coses d'aquestes, això ens mareixa, no? Però idees hi ha, sí. Fins i tot dic que les innovacions moltes vegades porten el nom, nosaltres quan entrevistaven amb el centre, però quina aquesta innovació? Sí, la innovació del Joan, o sigui, les innovacions acaben portant el nom del professor que les ha anat destinant. I un tema que ha sortit i que jo crec que, no sé, el Martí pot rebatre-ho, però el tema de l'estabilitat del professorat en els centres. A la colònia Güell hi ha una gran mobilitat de professorat que la veritat que dificulta aquestes propostes que la Mariona ens preguntava, convertir les propostes en realitats. Jo crec que és un fet molt important, a més que jo de vegades, sobretot és un tema que ho comento cada cop més, de dir, la mirada jo crec que ja no l'hem de depositar amb la tecnologia. Jo crec que avui en dia no podem parlar de crisis de mitjans, en general, evidentment. Si tinguéssim molt més es farien moltes més coses, però jo crec que la mirada s'ha de depositar cap a l'organització dels centres. Jo crec que l'organització dels centres, l'estructura organitzativa del centre amb tota la gramàtica clàssica està dificultant moltíssim el poder portar a terme determinades innovacions. És a dir, ja no és la tecnologia per se, sinó la metodologia. Jo crec que hem de fer un barrido amb aquesta idea, no sé. Curiosa, em va deixar a casa l'any 2002-2003. El César Coll ens va convidar, i va ser la primera que vaig sentir el Jordi Adell parlant del que parla sempre, competència digital, i nosaltres parlàvem una mica de lo nostre. L'andanada que ens van fotre els aspirants a mestres que hi havia allí sobre l'ús de l'ordinador va ser fina. Com podíem pensar que s'aprendríem ordinadors? Estic parlant també del factor professorat. Estic parlant 2002-2003 com a molt. La segona cosa, elements de canvi, tu ho deies. Amb les dotacions més o menys dotats als centres, un profe havia d'agafar la canalla, me'n vaig a un lloc específic i a partir d'aquí, evidentment, l'aspecte físic de la màquina que camufla o no camufla, era ja una voluntat. Avui en dia, vulguem o no vulguem, els nens i les nenes estan a classe amb la seva màquina. Jo penso que això és un element de canvi qualitatiu important. Abans hi havia d'haver la voluntat del profe que vaig a utilitzar les TIC per fer alguna activitat. Avui les TIC estan a l'aula, els nens i les nenes tenen les seves màquines, suposo que a primària començaran el proper any, i això penso que és un element de canvi qualitatiu. Alguna cosa hem de fer que no fem aquí. La cribada de llibres, doncs aquest any hem fet el Canelo i potser hem mirat moltes editorials.
Evidentment que el sector sin llibres de l'institut continua treballant sense llibres, no farem un pas enrere com dius tu, però sí que hem d'entendre també que aquest element ajuda. És el primer pas, que això el Kirchner ho explica molt bé, el primer pas perquè arribem a un canvi, perquè això sí que serà més de lo mismo però més bonito. És a dir, passar un llibre PDF i a partir d'aquí muntar activitats digitals que no són ni randomitzades és pobre. Pedagògicament és pobre. Nosaltres pensem, quan deies tu de propostes, nosaltres la nostra tercera pota és l'important, que és la web 2.0 i connectivitat, i els llibres que tiri cada... Perdona, eres tu la que ho preguntava, no? Jo penso que la tercera pota és aquesta, perquè sí que trenca la relació amb l'alumnat. Ja no és radial, és el treball en xarxa i el profe modera a vegades, tens grups de treball, entre ells tot és transparent i tot es regula, perquè si jo vaig a la llibreteta i corregeixo les llibretetes de cadascú, és una relació one-to-one entre el profe i l'alumne i no hi ha aprenentatge. A tu dones a l'alumne un treball i corregit, sense res més, jo penso, igual provoco massa, però penso que no hi ha aprenentatge. L'aprenentatge quan hi ha una reflexió sobre el que estàs fent. En aquests moments, per exemple, coses xorres, poses un examen, una prova de control, que t'aclaca la pissarra i cadascú se'l corregeix, perquè tenim aquesta possibilitat. I és una eina idiota, potser, o tonta, però sí que permet que cada noi i noia, coi, m'he equivocat amb això, i es pot autoavaluar perquè ho ha vist. Si tu heretes un paper, un treball el que sigui corregit, molt de vermell o molt de fosforito, dubto que l'aprenentatge hi sigui. És a dir, fins a aquest nivell tan simple, penso que les noves eines sí que permeten un tipus de relació diferent. No sé, hi ha coses que ja s'han dit, però jo crec que és fonamental i que hem vist en els centres que el canvi ve per les metodologies. O sigui, les experiències que realment crec que provoquen transformacions són aquelles amb què el centre és l'estudiant, amb què les metodologies són diferents i les tecnologies són un suport, no són el centre tampoc, perquè crec que hem d'anar una mica amb compte, no amb l'1 per 1, per molt que tinguem 1 per 1, si es converteix allò que cada un està amb el seu i no sap que al costat té un altre o s'està connectant per un altre, crec que no podem perdre el nord. Llavors jo crec que la clau està amb les metodologies, la tipologia d'activitat que fa l'estudiant, ja no és el professor que transmet, sinó que és l'estudiant que busca, que treballa, que el professor orienta, etc. Jo crec que tot això és fonamental i hem vist exemples d'activitats d'aquest tipus. Però, com deien la Cristina i la Joana, això només es pot fer trencant una mica els currículums, la disciplinarietat, etc. Els horaris, el professor de matemàtiques, ara poso la curassa de matemàtiques i al cap de mitja hora m'he de posar la curassa de castellà i amb un altre tema que no té res a veure. Això és inhumà. Per nosaltres mateixos ja ho és, no? Jo crec que hem de pensar en plantejaments, en la col·laboració entre docents, amb activitats més interdisciplinars i crec que això és fonamental i que la tecnologia ens pot ajudar, però crec que el tema ha d'anar una mica per aquí.